bon dia a tots i a totes. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment a les organitzadores la seva amable invitació, a l'Ajuntament de Sant Boi, la seva hospitalitat, a tots la vostra presència. És un goig de ser aquí, és un goig de ser-hi per compartir algunes reflexions sobre el tema de l'habitatge i en particular el de la inserció de l'habitatge en l'entorn urbà. Ara ens deia la representant del Ministeri com nosaltres en abordar la qüestió de l'habitatge hem de tenir en compte tres aspectes, l'aspecte del dret a l'habitatge, l'aspecte de la contribució de l'habitatge, les qüestions ambientals, en particular la qüestió de l'eficiència energètica i finalment també la qüestió de la qualitat arquitectònica de l'habitatge. Són tres temes claus que condicionen de manera molt estricta la nostra qualitat de vida. Ara bé, faríem malament si nosaltres no consideréssim que l'habitatge es desenvolupa en un entorn, que és l'entorn urbà, i que de la manera com nosaltres afrontem la qüestió de l'habitatge se'n deriven conseqüències molt importants respecte a la configuració de les nostres ciutats i que de la manera com s'estructuren les nostres ciutats d'alguna manera condiciona estretament el tema de l'habitatge. I és d'això del que m'agradaria parlar-vos. Vaig a veure si puc compartir pantalla. Aviam, ja ho hem fet malament, disculpeu, torno endarrere. A veure. Dejar de compartir, tornem-hi. Cada un dels mètodes aquests és diferent dels altres per molestar, sabeu? Ara, a veure, ara sí que va bé? Esteu veient? Perfecte. Aviam si tanquem això. Disculpeu un momentet. Aquí. I doncs és d'això del que us voldria parlar, en particular de la relació entre el fenomen de la segregació urbana i el tema de les polítiques d'habitatge. Veureu que ho faré molt breument. Parlaré en primer lloc molt breument, perquè tots sabem del què parlem, de la qüestió de la segregació residencial, de com aquesta es concreta en l'àmbit metropolità de Barcelona. Veurem molt breument també quins són els efectes de la segregació residencial i finalment voldria deixar sobre la taula 7 reflexions sobre quin tipus de polítiques, quin tipus d'actuacions nosaltres podríem realitzar en matèria de sòl i en matèria d'habitatge per fer front a les causes i els efectes de la segregació. Dèiem que una de les maneres que l'habitatge condiciona estrictament l'organització de la ciutat és a través de la segregació residencial. Què és la segregació residencial? És la forma com es plasmen sobre l'espai urbà les desigualtats socials. Les desigualtats socials, com nosaltres sabem, estan en aquest període, en la majoria de les ciutats d'Europa Occidental, en una fase d'increment. És una fase que és tan més colpidora per al fet que ve després d'una fase de disminució relativa de les desigualtats. Ja us he posat aquí aquesta gràfica que mostra com d'ençà que vàrem començar a construir nosaltres el nostre estat del benestar en els anys 80, havia anat disminuint la desigualtat, expressada aquí en termes d'índex de Gini. Veieu, però, com d'ençà des d'inicis de començament d'aquest segle, amb la crisi econòmica, també amb l'empenta de les polítiques neoliberals, les desigualtats han tornat a incrementar-se de manera força notable. Com es plasmen, dèiem, això es plasma sobre l'espai urbà a través de la segregació. Què és la segregació? La segregació és la tendència dels grups socials a separar-se sobre l'espai en funció de la seva capacitat d'escollir lloc de residència. Aquesta capacitat, com nosaltres sabem, depèn de 2 factors. Per un costat, els nostres ingressos, per l'altre costat, els preus del sòl i de l'habitatge. Doncs bé, en aquestes circumstàncies, els grups socials més benestants tenen més capacitat de triar, mentre, com sabem, aquells que tenen menys recursos, són més vulnerables, poden triar poc i, per tant, es veuen concentrats
en uns determinats barris. Quins? Aquells on els preus són més baixos. Per què són més baixos? Perquè són menys accessibles, perquè tenen menys serveis, perquè el parc d'habitatge hi és de pitjor qualitat. Per exemplificar-ho, jo us he posat aquí aquest petit gràfic de l'àrea metropolitana en el que mostra les opcions d'una família que tingués els ingressos mitjans d'un municipi, no? I que estigués vivint de lloguer a desplaçar-se a un altre municipi de l'àrea metropolitana. A quants municipis es podria desplaçar pagant menys del que paga? Doncs mira, esclar, ara per posar un exemple, no? Una família de Sant Cugat del Vallès podria desplaçar-se a 34 dels 36 municipis, 35 sense comptar-se ells mateixos, de l'àrea metropolitana, pagant menys del que paga. Una família de Sant Boi, en canvi, ho podria fer només en 13. Una família de Santa Coloma ho podria fer només amb un. Què exemplifica això? Exemplifica la manera com l'habitatge funciona com un filtre gegantí que permet a uns instal·lar-se en unes parts de la metròpolis i uns altres a l'altra. El resultat és aquest que teniu aquí, no? Que és que se'ns concentren els barris més vulnerables en unes parts de la metròpolis i els barris més acomodats en les altres. I en particular, doncs aquí teniu els dos grans eixos de concentració de la vulnerabilitat, no? L'eix del Besòs, i podríem dir l'eix, si voleu dir així, de la carretera de Collblanc tirant cap endavant. Aquí tindríem Sant Boi amb els barris que vosaltres coneixeu més bé que no pas jo, de Casablanca, de Can Blancs, de Ciutat Cooperativa, etc., contraposats amb aquells sectors més benestants. Sovint ens preocupa la segregació des del punt de vista de la concentració dels grups socials més desafavorits. I és cert que aquesta, hem vist, com per exemple en ocasió de la darrera crisi, va augmentar moltíssim. Si nosaltres veiem el nombre de seccions més vulnerables, és a dir, allà on es concentra la població amb menors recursos, veiem com en aquell període es van doblar, com la població que vivia en aquests barris va passar d'aquestes 160.000 persones a 440.000 en l'àmbit de la regió metropolitana de Barcelona. Ara bé, ens enganyaríem si no ens adonéssim que la segregació no és només el resultat de la tendència dels grups socials a concentrar-se allà on els preus són més baixos, sinó també de la tendència dels grups socials més acomodats a separar-se de la resta, i ho veiem que en termes relatius fins i tot en major proporció. La segregació no és resultat només del confinament dels qui menys tenen, sinó que és també resultat de la cessació, si ho volem dir així, dels qui més tenen. I això dona com a resultat aquesta realitat que teniu aquí. Nosaltres a la regió metropolitana de Barcelona, 5 milions d'habitants, tenim en els dos extrems de la renda 440.000 persones vivint en barris de renda mitjana molt baixa, aquelles que es posarien a l'extrem de la renda, mentre tenim més de 300.000 en l'altre extrem. Ho vam estudiar això en aquest estudi Barris i Crisi. Per cloure amb aquest apartat, què en resulta això? Doncs tenim que la segregació és un fenomen estructural, a vegades es diu la crisi ha portat la segregació residencial, això no és pas veritat, la segregació residencial està aquí des del temps de Cerdà perquè és consubstancial al procés d'urbanització en el nostre sistema econòmic. Sí que hi ha una novetat molt important, que és que la dimensió espacial de la segregació avui és clarament metropolitana, ja no són els carrers o els barris d'una localitat els que s'especialitzen socialment, sinó que són barris sencers, municipis sencers respecte a l'entorn metropolità. Tercer, té una tendència a aprofundir-se, a polaritzar-se. Aquells barris que han quedat especialitzats en un determinat nivell de renda solen mantenir-la i, finalment, afecta a tots els grups socials, tant els d'alt nivell de renda com els de baix nivell. Oriol, perdona que t'interrompi. Sí. Només avisar-te que et queden 5 minuts. Sí, perfecte. Això és bo o és dolent? Home, hi ha un debat sobre això, però des del punt de vista de la paritat, de la igualtat dels ciutadans en l'accés als serveis, en l'accés al benestar, esclar, és
clarament negatiu. Jo us he posat aquí l'exemple de la relació entre el rendiment escolar en el mapa de la dreta i la renda en el mapa de l'esquerra. Veieu, doncs, això és els estudiants, els alumnes que acompleixen de manera satisfactòria els mínims requerits al final de l'ESO. Veieu com en el cas dels districtes més acomodats de la ciutat de Barcelona, posem per cas, només un de cada 20 estudiants no arriba a aquests mínims. En el cas de Ciutat Vella o en el cas de Nou Barris veieu com és un de cada 5 estudiants. I si volem mirar la relació entre els suspensos i la renda, veiem com hi ha una relació clarament inversa. El lloc on vius clarament condiciona les teves possibilitats de progrés i això és en bona part, està associat en bona part als efectes de la segregació residencial. Què podem fer al respecte? Jo els portava 7 idees. No tindré temps de desenvolupar-les, però les passaré molt ràpidament i, si voleu, després les podem reprendre en el debat. La primera, és clar, és la necessitat d'escometre accions de rehabilitació integral en aquelles àrees que són més desafavorides. D'això en tenim una llarga experiència. Aquí a Sant Boi en concret, doncs vosaltres hi heu treballat de manera... Ara hi ha una possibilitat, que és utilitzar els fons Next Generation per recuperar allò que havíem fet amb Llei de Barris, rellançar allò que l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, està fent amb el Pla de Barris de la ciutat. Caldria, per aprofitar aquesta possibilitat, que això no fos, diguem-ne, com una d'aquestes pluges nostres desorganitzades de tardor, sinó que fos un pla ben estructurat que repartís ben clarament les competències què ha de fer cada un. Aquesta és la primera. Tenim una possibilitat amb això. La segona possibilitat que tenim és que en aquelles àrees que estem rehabilitant, nosaltres les delimitem com àrees de rehabilitació integral, com les ARIs, i que vinculem les ajudes públiques en matèria de rehabilitació de l'habitatge també a les accions de rehabilitació integral dels barris. Podríem, a més, condicionar els ajuts a la rehabilitació que nosaltres donem a aquests barris al fet de mantenir l'ús o de dedicar-los a lloguer social. I, a més, després ens parlaran d'això, ho podríem vincular a iniciatives de rehabilitació de base comunitària o cooperativa, tal com ja s'està fent en diversos llocs. Primera qüestió, doncs, un pla de rehabilitació integral de barris. Segona qüestió, doncs, el vincular aquesta rehabilitació a les àrees de rehabilitació integral. Tercera qüestió, cal governar els efectes de les operacions de rehabilitació. Per què? Per evitar-ne els eventuals efectes perversos. És a dir, que els increments de preus que se'n poden resultar no acabessin desplaçant la població que tenim en el barri. Per això tenim diverses possibilitats que ara jo no tinc temps de desenvolupar, però que, com sabem, i vosaltres sou tècnics que coneixeu aquesta qüestió, podem fer-ho a través de l'establiment d'àrees de tanteig i retracte, donant prelació a l'administració per comprar, o també a través de l'establiment de censos emfitèutics de les finques que es troben en entorns manifestament millorats. Després podem tornar sobre aquesta qüestió, si vosaltres voleu. Finalment, hi ha la qüestió de les reserves obligatòries. Se n'ha parlat molt aquests dies amb el tema del 30% en sòl urbà consolidat. A mi, d'entrada, el que em preocupa són les reserves en sòl urbà no consolidat o en sòl urbanitzable. Des de l'any 2002 nosaltres tenim en la nostra legislació l'obligació de realitzar aquestes reserves. Quantes són? Per què no han donat un increment molt notable en la construcció de l'habitatge protegit? Com és que en aquest instrument que hi havíem posat tantes esperances ha donat uns resultats tan prims? Caldria, abans que res, fer un inventari de tot el sòl del que disposem i que hem aconseguit a través d'aquestes reserves obligatòries, i a través d'aquestes reserves obligatòries el podem activar. Per què no l'activen els promotors? Hauríem de construir operadors público-privats per desenvolupar-lo? I de les àrees residencials estratègiques? Les àrees residencials estratègiques estan programades i aprovades en el planejament. Es van aprovar ja massa tard en el cicle immobiliari anterior.
però estan vigents. Aquí en el Baix Llobregat, per exemple, hi ha àrees residencials estratègiques per la construcció de gairebé 16.000 habitatges, dels quals 9.000 serien d'habitatge protegits. Com és que no es constitueixen els consorcis urbanístics necessaris per desenvolupar-la? Per què està aturat aquest planejament mentre, per altra banda, anem dient que no hi ha espai, no hi ha sòl per l'habitatge protegit? Una altra qüestió que podríem fer, que ara tampoc tinc temps d'explicar-ho, però que un dia hi hauríem de reflexionar, és de quina manera nosaltres podem portar en el sòl urbà consolidat les reserves d'habitatge protegit. Això ja sabeu que hi ha hagut aquest debat del 30%, de les reserves del 30% en sòl urbà consolidat. Sembla que la llei estatal ara descartarà aquesta possibilitat o la farà molt difícil. Molt bé, posem que això fos així. No podríem pensar l'aplicació de sectors discontinus? No sé si tots els presents coneixen, perquè això és una miqueta tècnic, coneixen aquesta tècnica, però és tan simple com que en un municipi i en dos municipis diferents o en dues parts d'un mateix municipi es delimita un sector que és discontinu en l'espai. I en aquest sector es fa la reparcel·lació, es fa la distribució de beneficis i càrregues, etc. I s'estableix l'equilibri econòmic. Ara bé, la reserva de l'habitatge protegit es pot distribuir de manera desigual entre aquests dos àmbits, de tal manera que, posem per cas, tu tinguessis aquí, en aquesta part del territori, que és sòl urbà molt consolidat, doncs la necessitat de portar-hi protegit i aquest en tinguessis menys, podries concentrar el protegit aquí i posar el lliure cap allà. I finalment, i acabo amb això, penso que hauríem de repensar el tema del sistema d'actuació urbanística. I en particular hauríem de pensar més en la utilització de la modalitat d'expropiació com a sistema d'actuació urbanística. Atenció amb el que estic dient, que no vull que... És que l'Oriol ha vingut i ha dit que el que cal és expropiar tot el sòl urbanitzable. No dic això. Dic que en la nostra legislació... Oriol, quan puguis, hauries d'anar tancant, d'acord? Doncs acabo aquí, perquè no tindré temps d'explicar-ho. Ja ho deixem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, molt bon dia. És un plaer també per mi estar amb vosaltres. També vull agrair l'hospitalitat de Cuboi Lab i de l'Ajuntament de Sant Boi. Ara el que estic tractant és de compartir la diapositiva sencera i no només això... Bé, a veure... Bé, sembla que ho hauré de fer així. Es veu prou bé? Fa patir que sigui massa petit. Sí, es veu bé. D'acord. Bé, doncs, sense més preàmbul, entraré directament cara a barraca, entrarem en matèria. Caram, disculpeu, Quina llàstima, em sap greu perquè no em permet compartir la diapositiva sencera. Bé, començarem amb dos conceptes bàsics, dos conceptes que són trencadors i dels quals en parlem poc. El primer és el que té a veure amb el que va decidir la Unió Europea a la resolució de 2021, que és considerar l'habitatge com a dret fonamental, i això és molt important, i també com a servei d'interès general. I bàsicament el que va dir fa pocs mesos la Unió Europea amb una votació que va sortir favorable, el que diu la Unió Europea és que l'habitatge ha de ser garantit de forma global, que tot l'habitatge, insisteixo, tot l'habitatge públic i privat és un servei d'interès general i el que ha de fer l'administració, començant pels estats europeus, és garantir que l'habitatge compleix la seva funció social. I això és molt important. Té conseqüències i té implicacions per les responsabilitats de l'administració pública. I la segona qüestió és que aquí a Catalunya, ja el 2007, en la llei del dret a l'habitatge, una llei pionera, una llei interessantíssima, sempre que puc hi torno i descobreixo que és una llei que es va avançar molt al seu temps, també parla d'un concepte molt important que és el de la solidaritat urbana. Solidaritat urbana que bàsicament el que planteja és que els esforços
municipals, de totes les entitats, administracions i de la Generalitat han d'anar orientats a garantir aquest objectiu de que el 15% de l'habitatge, de l'estoc d'habitatge, compleixi una funció de garantir polítiques socials. Evidentment, estem molt lluny d'aquest objectiu de solidaritat urbana i no és un nou objectiu, no és innovador en el sentit que, com dic, això és de la Llei del Dret a l'Habitatge de 2007, però bé, el que sabem és que no estem lluny d'arribar encara al 2%. El que deia la Llei del Dret a l'Habitatge és que l'any 2027 hauríem d'haver assolit el 15%. Per tant, estem molt lluny, però he volgut incloure-ho perquè el que diu la Llei pel Dret a l'Habitatge, que també en aquest sentit té moltes similituds amb la declaració, la resolució europea, és que qui ha de satisfer aquest objectiu de generar un parc d'habitatge assequible i social no és només l'administració pública, sinó que això inclou a una enorme multiplicitat d'actors. Avui em centraré només en 3 estratègies que crec que són interessants per assolir aquests objectius. En primer lloc, les aliances intermunicipals per construir el parc públic de lloguer que mai hem tingut, que mai no hem tingut aquí. En segon lloc, per regenerar la ciutat amb fórmules àgils i assequibles. I en tercer lloc, per garantir la funció social de l'habitatge privat. He escollit de forma selectiva una sèrie de possibilitats. Podríem estar parlant molta estona. Evidentment, hem hagut d'escollir per una qüestió d'aprofitar el temps bé. En primer lloc, respecte a les aliances intermunicipals per fer el parc públic de lloguer que mai hem tingut. En aquest sentit, considero que els municipis, les ciutats intermitges, tenen un potencial enorme a través de la mancomunitat d'esforços i d'estratègies per tirar endavant aquest parc públic de lloguer indefinit que encara no tenim. Parlem de consorcis, parlem d'empreses públiques o semipúbliques que permetin assolir els objectius que marca la llei. I en aquest sentit hi ha 3 elements claus. En primer lloc, hi ha un que és el Fons de Solidaritat Urbana de la Generalitat. Si volem que la Generalitat incrementi la partida destinada a habitatge públic, habitatge protegit, i que això arribi als municipis, estic convençut que només s'aconseguirà si hi ha una àmplia aliança d'ajuntaments, especialment a escala metropolitana, i també això passa per fer aliances inclús amb els moviments socials i amb tot el sector de l'habitatge. En segon lloc, també un rol estratègic l'ha de jugar l'àrea metropolitana de Barcelona. Com sabeu, ho sabeu molt bé, els ajuntaments que no són grans ajuntaments per tamany tenen molta dificultat per tirar endavant promocions d'habitatge públic de lloguer. Ara bé, insisteixo en que si es mancomunen aquestes estratègies, si es fan aliances, per exemple, l'àrea metropolitana de Barcelona és un actor que per la seva posició té capacitat, per exemple, per anar al Banc Europeu d'Inversions, amb aliança amb els municipis metropolitans, i demanar una gran inversió per fer promocions d'habitatge públic indefinit de lloguer. I vull aturar-me també en aquest concepte. Quan dic habitatge públic de lloguer, estic parlant d'habitatge protegit que es destina a lloguer i que ho és de forma permanent, que aquest és una mica el gran repte que tenim. Mentre que a Europa, quan es parla d'habitatge protegit, es fa bàsicament habitatge de lloguer que mai es pot desqualificar, aquí tenim una fórmula que és l'habitatge protegit de compra, que significa que fem promocions amb grans esforços que al cap de 20 anys deixem de tenir-les, deixen de ser un patrimoni públic i passen a mans privades, a mans dels compradors, de les persones que hi han accedit. I això és, per dir-ho vulgarment, pan para hoy, hambre para mañana. I finalment, la gran oportunitat, els fons europeus. Els fons europeus, ho ha mencionat l'Oriol, són és el gran tema. Resumidament, en termes de polítiques d'habitatge, el que Espanya destinarà utilitzant bàsicament els fons europeus a habitatge són 3.295 milions d'euros. És la xifra més alta de la història.
Però al mateix temps el que veiem és que el que anirà a habitatge protegit de lloguer és una part molt petita, 500 milions d'euros. Com sabeu, el govern de l'Estat parla del pla de les 20.000 unitats. Clar, aquesta xifra, si es posa en el context europeu, és una xifra absolutament anecdòtica. Per exemple, a Holanda, els municipis s'han unit per demanar al govern holandès que en 10 anys promogui 1 milió d'habitatges assequibles i socials. Tot el sector de l'habitatge, els municipis s'han unit i han demanat al govern que el 2031 hi hagi 1 milió nou d'habitatges socials i assequibles. Aquí, actualment, estem parlant de 20.000 habitatges socials i assequibles que no tindrien una incidència real a l'hora de realment garantir el dret a l'habitatge de tota la població. Jaime, perdona, et queden 5 minuts, només perquè ho sàpigues. Gràcies. D'acord, aleshores, en aquest sentit, el que crec que és molt important és que respecte als fons europeus tinguem en compte que s'obre una grandíssima oportunitat i que hi ha una batalla que crec que l'ha de donar el sector de l'habitatge, començant pels municipis i acabant també en el Ministeri de Transports, que és un gran plaer avui compartir espai amb el Ministeri, i és traslladar, bàsicament, a qui té el poder de decidir, que és la presidència i el Ministeri d'Economia, que hi ha una possibilitat molt real d'accedir a 70.000 milions d'euros addicionals en forma de crèdits tous per invertir en habitatge públic. Això què significa? Clar, aquí hi ha una por i és que això és deute. Són crèdits que es converteixen en deute, no? I, a més, es considera a vegades que l'habitatge públic és despesa. Però realment no ho és. L'habitatge públic, històricament, ha estat inversió, perquè és una inversió que, amb el llarg plaç, s'amortitza. L'Estat pot fer aquest tipus d'inversió i que, a més, té un retorn molt important, que pot generar inclús beneficis per les arques públiques a mig i llarg plaç. I això passa, bàsicament, perquè l'Estat prengui la decisió d'accedir als fins ara ha accedit als 70.000 milions d'euros, hi ha 70.000 milions d'euros que estan allà en reserva, en forma de crèdit, als quals podríem accedir. I crec que aquesta demanda passa perquè els municipis metropolitans ho posin al centre de l'agenda, també. En segon lloc, regenerar la ciutat amb fórmules àgils, assequibles i sostenibles. I aquí us vull parlar molt breument d'una iniciativa que hem impulsat amb Estradel, un grup d'arquitectes, i des de la pròpia Hidra amb altres entitats, que són les agrupacions tàctiques de repoblament inclusiu. La més coneguda és la que s'ha acabat fent a Barcelona, que es diu APROP, que és una variació, i bàsicament això és una forma del que anomenem odontologia urbana, i és que és aprofitar tots els espais de la ciutat, zones mitjaneres entre edificis, remuntes, edificis que no han assolit la seva màxima edificabilitat per fer habitatge protegit, més assequible per les administracions, molt més fàcils de fer, procedents de sistemes industrials. Fonamentalment, el que s'està fent a nivell europeu són els contenidors marítims, que en termes d'eficiència energètica són molt més eficients que bona part del parc d'habitatge existent, són més sostenibles i, a més, permeten fer habitatge molt més ràpid. Això que ha fet Barcelona també ho està fent, per exemple, ara Caldes de Montbui. Caldes de Montbui ha començat una promoció, hem començat a treballar amb ells, que consisteix bàsicament en habitatges per joves amb aquestes metodologies industrials que són molt més sostenibles i més fàcils de fer per l'administració pública. A Barcelona hem fet un estudi al Poble Nou, com podeu veure en aquest dibuix, tots aquests colors, no entraré en detall, però són tots els espais on es podrien fer aquests empastes que permetrien augmentar el nombre d'habitatges protegits, contribuint a la cohesió urbana, a que els nostres joves no se n'hagin d'anar de les ciutats, a que les famílies es puguin quedar i a que l'administració ho pugui fer de forma més assequible. I finalment, i acabarem amb això, Carme, més enllà de la producció d'habitatge social i assequible, que és clau per sortir del problema en el que estem, cal que tinguem clar que l'habitatge privat també ha de garantir la funció social, en línia amb el que diu la Unió Europea en la seva resolució recent. I en aquest sentit, evidentment, existeix la regulació dels lloguers, que, com sabeu, a l'àrea metropolitana hi ha un gran consens. Tots els ajuntaments que ja regulaven els lloguers han demanat poder seguir-ho fent i, a més, s'hi han sumat 24 ajuntaments més.
I en aquest sentit, el que poden fer les administracions locals és, bàsicament, vetllar pel compliment de la norma. I una de les formes més clares és amb el que té a veure amb els anuncis. Aquest, per exemple, és un anunci a Sant Boi d'un habitatge. Ahir he estat repassant els anuncis i una de les coses que es veu és que, per exemple, aquest anunci no està complint amb la normativa. Segons la normativa, tots els habitatges de lloguer, els seus anuncis, han d'indicar el preu d'índex de referència i el preu de l'anterior contracte de lloguer perquè la persona que vagi a llogar que conegui quines són que tingui tota la informació perquè el preu de l'habitatge no pot superar mai el de l'anterior contracte de lloguer. Doncs una cosa que poden fer les oficines d'habitatge és justament vetllar perquè els portals immobiliaris en el seu territori compleixen amb la normativa i així es protegeixen els drets dels habitants de la ciutat. I en segon lloc hi ha una qüestió que és clau pels anys que vindran, que és la racionalització dels usos. I aquí parlem d'un problema que tenim i que és greu i és que, per una banda, veiem que hi ha una part molt important dels habitatges a les nostres ciutats que estan fent usos anòmals, habitatges destinats a turisme, habitatges que es van dissenyar per les famílies de la ciutat que es dissenyen ara que s'utilitzen pel turisme i també veiem que hi ha habitatges que s'utilitzen com a despatx, per usos comercials en comptes de per ús residencial i al mateix temps veiem que cada cop hi ha més locals buits on no s'estan fent aquests usos justament comercials, de despatxos, etc. Per tant, aquí el que cal és una intervenció clara i decidida de les administracions a nivell metropolità per fer modificacions que permetin que els habitatges compleixin la seva funció residencial i que els comerços compleixin la seva funció comercial. I això, com dic, qui ho ha de fer és l'administració i ara mateix, en aquest moment de crisi, tenim una oportunitat per fer-ho, un ús racional dels espais i dels usos a les nostres ciutats. I, finalment, també, pel que fa a les obligacions dels privats, és fonamental que els impliquem i que els corresponsabilitzem als privats de diferents maneres en la producció d'habitatge de lloguer assequible i social. Dos exemples. Un d'ells ja els ha mencionat l'Oriol, que és la reserva del 30% en sòl urbà consolidat. Això que vam impulsar a Barcelona des de la societat civil és una cosa que ja es fa a mitja Europa. A França està molt normalitzat que els promotors privats a la ciutat facin habitatge protegit permanent de lloguer. I, en segon lloc, un exemple que crec que és molt clar per les administracions i les ciutats intermitges és impulsar les borses de lloguer municipals. Hi ha ciutats on s'està veient com les borses de lloguer són una grandíssima oportunitat i que sovint que funcionin té més a veure amb voluntat política que amb una altra qüestió. Estem en un moment, a més, interessantíssim perquè gràcies a la regulació de lloguers hi ha molts propietaris que ja no tenen l'incentiu per fer aquelles pujades de preus de lloguer que veiem fins fa poc i que sí poden tenir un incentiu per anar a aquestes borses que els donen una seguretat que no els dona el mercat, que els donen aval lloguers, que els donen assegurances si hi ha desperfectes i danys. I aquí tenim una gran oportunitat per ampliar aquest parc d'habitatge de lloguer assequible, social i fora dels paràmetres d'un mercat que actualment no està garantint aquest dret a l'habitatge. Moltes gràcies. Bon dia, jo soc la Lali Daví, que formo part de la Dinamo i vinc avui a parlar-vos de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús i ho faig des de com a persona participant i entitat membre de la sectorial d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús de la XES, que la XES és la xarxa d'economia solidària de Catalunya i d'alguna manera els diversos projectes i entitats que estem impulsant aquest nou model ho estem fent a través d'agrupar-nos i d'articular-nos en el marc d'aquesta sectorial. Primerament, explicar molt breument què és l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat, tradicionalment, l'habitatge cooperatiu s'havia desenvolupat a través de projectes cooperatius de venda, on es feia la promoció en format cooperatiu i quan s'acabava l'obra el que es feia és fer la divisió horitzontal i s'adjudicava la propietat dels habitatges. I, per tant, com comentava abans el Jaime, estàvem desenvolupant un habitatge que era de propietat individual en format cooperatiu.
Aquest nou model, que de fet arrenca aquests darrers anys i està encara en una fase molt emergent, el que planteja és que la vida, que la cooperativa i el format cooperatiu no només exerceix la funció de promoció, sinó que realment és l'ens i d'alguna manera l'entitat que gestionarà aquests habitatges al llarg de tota la vida. Per tant, passem d'un model que tenia una voluntat d'alguna manera de producció d'habitatge a un model que l'objectiu és precisament la gestió d'aquest habitatge i sobretot la gestió entenent-lo com un bé d'ús i no com un bé d'alguna manera de mercat. Definim des de la sectorial 5 característiques principals del model que ara entraré a explicar-vos. La primera d'elles és un model de propietat col·lectiva i no lucratiu, basat en l'autogestió i en la creació de comunitat, que planteja o que persegueix la idea d'aconseguir habitatge assequible i inclusiu, que vol plantejar el creixement i la replicabilitat del model, és a dir, no entès des de projectes sueltos, sinó des d'una xarxa de projectes, i finalment la idea de corresponsabilitat amb l'entorn i el dret a l'habitatge. A nivell estem parlant de projectes que desenvolupar en sols o en edificis existents que poden ser tant públics com privats i, per tant, aquí hi ha diferents camps d'actuació i diferents estratègies en com impulsar aquest tipus de projectes. La cooperativa formada per les sòcies que aniran a viure aquests habitatges és l'entitat que fa la promoció i que gestiona l'edifici durant tot el període de convivència i, per tant, és una cooperativa que d'alguna manera roman al llarg del temps i que vetlla per al bon ús d'aquests habitatges. I l'edifici, per tant, és propietat de la cooperativa que el que fa és cedir l'ús dels habitatges a les persones sòcies. Per tant, les persones no són propietàries d'aquests habitatges i, per tant, no els poden ni vendre ni comprar. De manera que l'ús d'aquests habitatges queda garantit, la seva gestió i el seu ús, i, per tant, no es pot mercantilitzar aquests habitatges. Estem parlant que el dret d'ús, que és d'alguna manera la cessió que fa la cooperativa a les usuàries, és indefinit i, per tant, en aquest sentit, una de les potencialitats d'aquest model és la idea de l'estabilitat en el temps. D'alguna manera, el poder arrelar-te en un barri, en un territori, com un dels elements necessaris per garantir també elements, com s'han comentat en les sessions anteriors, de cohesió urbana. Les sòcies de la cooperativa són les que impulsen el procés de promoció i participen de tot el disseny, ja sigui de rehabilitació o d'obra nova, i per tant, d'alguna manera, també es fan corresponsables de pensar de quina manera volen viure, incloent espais comunitaris com pot ser bugaderia compartida, sales de jocs i altres elements que complementin el que seria l'ús de l'habitatge. A nivell d'assequibilitat i inclusivitat es planteja d'alguna manera que la promoció és a preu de cost i, per tant, la idea és realment, i l'objectiu és perseguir que siguin projectes el més assequibles possibles i que en aquest sentit el funcionament econòmic és que les persones que formen part de les cooperatives fan una aportació inicial i una quota mensual per retornar aquest finançament col·lectiu que en cap cas s'individualitza i, per tant, d'alguna manera, en cap cas no hi ha un préstec hipotecari personal amb tot el precedent que hi ha hagut amb la dificultat i el drama de les hipoteques. I aquesta aportació inicial sí que es recupera en cas de donar-se baixa a la cooperativa. Per tant, sí que hi ha un esforç inicial econòmic, però d'alguna manera és recuperable. El quart element, aquesta idea del creixement i la replicabilitat, sí que ens sembla com important posar de manifest l'oportunitat que esdevenen aquests projectes per fomentar també un model econòmic diferent i apostar per l'economia solidària tant durant el procés de promoció amb tots els agents que participen en aquest tipus de projectes, equips tècnics, empreses de construcció, etc., però també, sobretot, durant la vida útil dels projectes, com tots els consums energètics, compres d'aliments, assegurances, etc., els podem desenvolupar vinculats amb entitats o amb empreses de l'economia solidària, per tant, d'alguna manera generant un nou sector econòmic que també plantegi o posi de manifest una altra manera, un altre model econòmic. I, finalment, l'element que ens sembla com primordial i és la contribució i l'objectiu de contribuir a aquesta idea del dret a l'habitatge que també ha estat explicant el Jaime i, en aquest sentit, la importància de potenciar aquests projectes com una xarxa que, d'alguna manera, el que s'assumin és en aquestes polítiques públiques i en aquestes estratègies per poder garantir que aquests projectes i que l'habitatge sigui
un dret. I en aquest sentit també ens sembla important com tota la corresponsabilitat amb l'entorn vinculat, no només poder garantir el dret a l'habitatge, sinó el que dèiem, un habitatge digne amb uns conforts energètics, amb sostenibilitat ambiental i amb assequibilitat econòmica. La veritat és que et queden una mica més de 5 minuts, ¿vale? Perdona. Actualment a Catalunya és un model que està tot just naixent. Hi ha 8 projectes en fase de convivència i més de 35 en fase de promoció, és a dir, en fase de tenir ja el lloc assignat i d'estar fent el disseny i la promoció, i actualment agruparia uns 700 habitatges cooperatius. Penseu que és un model que els primers projectes neixen el 2015, per tant, estem parlant que, evidentment, unes xifres molt incipients, però que d'alguna manera, amb el recorregut que portem, pensem que és optimista, que veiem que hi ha cada vegada un interès més creixent. I també podem veure, evidentment, com els projectes s'agrupen principalment a les ciutats més grans i també, sobretot, a l'àrea metropolitana. En aquest sentit, l'Ajuntament de Barcelona ha fet una política pública de molt foment d'aquest model i, per tant, és on estan agrupant-se més projectes, però també podem veure com arreu del territori de Catalunya és una alternativa i és una oportunitat per, d'alguna manera, combatre diferents de les dificultats. Molt breument, ensenyo algunes de les experiències en curs, en aquest cas Labor de la ciutat de Barcelona, un projecte de 28 habitatges. Veiem aquesta aposta a la sostenibilitat, un edifici construït amb estructura de fusta i, per tant, projectes que a dia d'avui estan apostant per sistemes constructius molt innovadors i també incorporant aquests espais que en l'habitatge convencional no integrem, aquests espais comunitaris, aquesta sala de rentadoria, espais de relació pels veïns, etc. Aquest és el primer projecte en obra nova de Catalunya i que està en convivència des del 2018. Una altra experiència, en aquest cas de rehabilitació, perquè puguem veure això, el que comentava, que alguns casos són en obra nova, en rehabilitació, el cas de Princesa de Sostre Cívic, un edifici cedit per part de l'Ajuntament. En el cas anterior de la Borda és un solar cedit per l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas un edifici, que el que es va fer va ser la rehabilitació integral del propi edifici. O, per exemple, el cas de Manresa, en aquest cas un projecte d'obra nova en un solar també cedit per un ajuntament a través d'un concurs públic on s'hi faran 18 habitatges i amb aquesta cooperativa també esdevingui un element revitalitzador del casc antic, que és un dels elements que està quedant en despoblament i amb falta de rehabilitació del parc existent. I, per tant, també veiem alguns dels elements que incorpora a nivell d'infraestructura comunitària. I, finalment, un últim exemple per veure diverses opcions que hi ha, que és com a través del tanteig i retracte, mecanisme que ha citat també l'Oriol, com podem fer compres a través d'edificis ja existents. En aquest cas, el projecte de la Closca de Lleida es va poder intercedir a través de tanteig i retracte, poder adquirir aquest edifici ja completament edificat de 30 habitatges i el que s'ha fet és fer una cessió a la cooperativa de la Closca, que és qui en farà la gestió en format cooperatiu. Llavors, molt breument, l'interès públic d'aquest model és que contribueix a l'augment del parc públic d'habitatge i, en aquest sentit, habitatge assequible, inclusiu i estable, com a grans trets, que afavoreix l'apoderament i l'organització de la ciutadania en la resolució d'aquest dret i, per tant, hi ha una proposta d'activació de la ciutadania i també de l'enfortiment de les xarxes de solidaritat i suport mutu i, finalment, aquesta idea d'impuls de l'economia social i solidària. Llavors, sí que en diferents estudis que hem fet hem pogut veure pràctiques i polítiques públiques desenvolupades en altres països, recollides en diferents publicacions que d'alguna manera recullen què podem fer. I ja, com molt breument per acabar, com podem, des dels governs locals, impulsar aquest nou model. Bàsicament, ho definim a través de 4 estratègies. La primera d'elles seria l'activació de la demanda, és a dir, de quina manera podem, des de les administracions, explicar aquest model i, per tant, facilitar que hi hagi grups de persones que vulguin impulsar nous projectes i, en aquest sentit, hi ha moltes publicacions de diferents entitats que, bàsicament, tenen aquest objectiu de donar a conèixer aquest model. En segon lloc, i com un dels elements més importants i que s'estan desenvolupant més a dia d'avui a diferents municipis de Catalunya, és la facilitació d'accés al sòl. Per una banda, la facilitació d'accés al sòl públic i, per tant, poder cedir sòl públic en favor d'aquests projectes, que la titularitat del sòl es manté pública i el que es fa és un dret de superfície a la cooperativa, però també ens sembla com molt important la idea de mobilització de sòl privat. Pensem que el sòl públic a Catalunya té un percentatge petitíssim i, per tant, ens sembla com absolutament necessari trobar estratègies per poder desenvolupar aquests projectes en sòl privat. I, per tant, de quina manera des dels governs locals també podem donar suport a poder anar al sòl privat.
que bàsicament és a través del suport econòmic a les promocions. I això ho podem fer tant a través de subvencions i ajuts, sobretot si plantegem la idea de poder anar a sòl privat, de quina manera podem contribuir com a administració per poder adquirir i treure del mercat edificis del sòl privat, ja sigui a través de tanteig i retracte, de suport a entitats que vulguin fer compres en format cooperatiu, i també altres elements com pot ser les bonificacions fiscals, els impostos municipals o el suport a les garanties per poder accedir al finançament que haurà de demanar la cooperativa per poder impulsar la promoció. I la darrera estratègia o eina que tenen els ajuntaments a l'hora de donar suport a aquest nou model és el que li diem la promulgació de normes substantives o la modificació de normatives, ja sigui via el propi planejament urbanístic i, per tant, la previsió de reserva d'alguna manera de sòl per poder-lo destinar a aquest tipus de polítiques, però, per exemple, hi ha una qüestió que té un efecte molt important, que és la normativa urbanística de les places d'aparcament. Hi ha municipis d'àrea metropolitana on realment entenem que s'ha de repensar el model de mobilitat i també aquests nous models plantegen una oportunitat per fer-ho, des de la perspectiva comunitària, poder compartir vehicles, poder d'alguna manera tenir una gestió col·lectiva també de la mobilitat, permet d'alguna manera afrontar i repensar quina és la quantitat de reserva de places d'aparcament que s'han de fer, i en aquest sentit municipis com Barcelona ja permet a dia d'avui l'exempció d'haver de recollir aquestes places d'aparcament en casos d'habitatge protegit o en cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. I, per tant, d'alguna manera ja hi ha camí fet en possibles modificacions a poder fer aquest tipus de qüestions. I fins aquí l'explicació. Aquí deixem la pàgina web de la xarxa d'economia solidària i concretament de la sectorial d'habitatge per si d'alguna manera voleu dirigir-vos i tenir més informació. Moltes gràcies.